¿Qué me van a hacer? Pues quitarme todo el techo porque fíjate cómo está, que igual se nos cae en la cabeza. Doncs a nosaltres la murga ens serveix bàsicament per treballar molts dels valors amb els quals es fonamenten escoltes, que són bàsicament participació de la vida col·lectiva, implicació a la societat, esperit crític per veure com està i per poder també actuar. Ajudeu, evidentment, a l'habitatge. Ajudeu a la dignitat, a l'autoestima, a la imatge personal. I tant que sí, i tant que sí. A partir d'aquell moviment que vau fer, que va fer la murga, la senyora va començar a sortir més al carrer, va començar a acudir a un centre de dia amb el que treballem molt, es va començar a relacionar, va començar a ensenyar el pis a aquella gent amb la que es relacionava. La senyora estava feliz y contenta, y su pisito lo mantuvo así hasta el último día. Hem estat molt amb ell i s'ha obert moltíssim. Jo no esperava tampoc. Al principi semblava que era una mica esquerp, que era una mica com... I a poc a poc cada cop més divertit, fent bromes, i la casa jo crec que més que el treball de casa, que es notava que estava força bé, dintre del que cap, jo crec que a ell l'hem fet bastant bé. Sí, cada cop està millor, Jo crec que a partir d'aquí ja podrà sortir més i fer més coses fora de casa. Quan nosaltres estàvem recollint els rodillos i tot, s'ha quedat mirant l'habitació, com pensant, ha quedat collonuda, i i tenia una cara de molta satisfacció, perquè a més ell també l'ha reformat, ens ha ajudat a moure mobles, ens ha ajudat a escombrar els restes de sostre que queden al terra. Així hem estat un rato amb ell, ens ha explicat la seva vida en general, nosaltres li hem explicat també coses, i molt bé, i ha sigut una experiència molt xula, i amb ganes de repetir-la. Sí, tocant a Lloret de Mar. Fins que no et poses a la seva pell no acabes de comprendre de veritat el problema. I jo crec que a mi m'ha servit moltíssim com a experiència personal per créixer i per adonar-me que puc fer molt més del que pensava de cara als altres i també de cara a mi. Ya, a mí me gusta cómo me ha quedado, ¿no me entiendes? Yo lo veo de esto, lo veo alegre, ¿no me entiendes? Al que no le guste, que se vaya a hacer puñetas. La murga ha sigut una gran experiència que et fa aprendre un altre món en el que sí que sempre t'ho han explicat, però mai has estat en aquell i entens realment com viu aquesta gent o intentes entendre. La murga no és pintar quatre parets, és donar un puntet d'alegria i de motivació perquè la gent després pugui millorar la resta de coses de la seva vida.